Són moltes les coses que l'escola ha anat deixant enrere amb el pas del temps. Però n'hi ha una de ben important que hem de superar per actualitzar de debò l'educació a Catalunya. Avui encara tenim uns horaris escolars rígids i poc adaptables que produeixen una forta sobrecàrrega lectiva, que dificulten l'aprenentatge. Uns horaris que generen estrès, tant en alumnes com en docents, i que retarden les activitats en família. Ja és hora que canviem el... pel... Fem uns horaris zen, lliures de presses i cansament. Uns horaris que permetin als alumnes aprendre més, millor i de tot. Que contribueixin al benestar dels docents, a organitzar-se amb calma i col·laborar entre ells. Que facilitin a les famílies participar amb l'escola i, sobretot, passar més temps junts. Uns horaris que permetin obrir les portes de l'escola al seu entorn social i educatiu. Obrim la ment a uns horaris escolars flexibles, adaptables, equitatius, saludables, necessaris, possibles. A uns horaris que millorin l'educació i la qualitat de vida de tothom. Canviem d'una vegada els horaris per uns horaris... Descobreix-ne tots els avantatges a educacioalhora.cat. Educació a l'hora. Uns altres horaris escolars són possibles. És una iniciativa de la Fundació Jaume Bofill i la Federació de Moviments de Renovació Pedagògica de Catalunya.